Aquí tenim Pete Sampras, que ja és el nou número 1 mundial. L'eliminació de Jim Courier a mans del seu rival precisament avui, en partit de vuitens de final, ha facilitat a Sampras la recuperació del número 1 mundial. Sampras està tenint un servei extraordinari. Aquest que acaben de veure és el setè ace que fa. I amb el seu servei, només Pioline ha pogut guanyar-li 4 punts. El francès ha començat molt nerviós, ha perdut el servei en el joc inicial i Pete Sampras està servint, dèiem, 5-4 i ara 15-0, és a dir, per anotar-se el primer set. Hey! 30-0. Pioline està en el lloc número 14 del rànquing mundial. Demà dilluns apareixerà ja a ben segur entre els top 10, els 10 millors. Serà la seva millor classificació, evidentment, en el rànquing de l'ATP. Sampras ha fet un servei fa uns minuts de 203 km per hora, ni més ni menys. Fantàstic Sampras, està dominant a plaer, pot guanyar el que seria el seu segon joc en blanc, ara té 3 pilotes de set. Ha amortit perfectament la volea. Impossibilitant que hi arribés Pioline. I el punt de servei, joc en blanc, primer set pel nord-americà, que està jugant per segona vegada, per tercera vegada, millor dit, la final de l'Open dels Estats Units. L'any passat la va perdre davant d'estar el pròxim joc, el desè. Pot estar al voltant dels 40-42 minuts. Sampras està disputant la seva quarta final de Grand Slam. N'ha guanyat dos, com ja hem comentat, a Wimbledon aquest any i al 1990 en aquesta mateixa pista, a Flushing Meadows, l'Open dels Estats Units. En total suma 16 títols en la seva carrera professional, 4 aquest any, concretament a Sydney, després a Key Biscayne i a Tòquio, aquests dos consecutivament, i finalment el de Wimbledon. I a més, amb els Estats Units ha estat campió de la Copa del Món, disputada a Düsseldorf, la setmana abans del començament del torneig de Roland Garros. Sampras només va perdre un partit a la Copa del Món i va ser davant de Sergi Bruguera, 6-3 i 6-1. Després l'equip espanyol va perdre els altres dos partits. Carles Costa va perdre Michael Chang i el doble, si no recordo malament, format en aquella ocasió per Bruguera i Carbonell, crec. No estic pas segur. Van perdre amb els nord-americans Patrick McEnroe i Richie Renneberg, autèntics especialistes en dobles. Servint Sampras pel segon set. Sampras ha guanyat un 84% de punts disputats amb el primer servei. 15-0. Li ha sortit una restada magnífica a Pioline. Ha restat com ha pogut, però li ha sortit molt bé, 15 iguals. Doncs no saben massa com ho han fet ni un ni l'altre. Pioline per tornar
Forçadament des del fons, l'esmaixada de Sampras. Més que una esmaixada, una volea acompanyada. Observin quin gest de Pioline i el de Sampras. Havent de rectificar la seva posició. Però el nord-americà aconsegueix amb aquesta volea dues pilotes de set. Pioline intentava amb el drive creuar-lo perquè Sampras no hi arribés, se li ha quedat a la xarxa i per tant el segon set també és per Pete Sampras pel mateix resultat que el primer, 6-4. Però aplaudia Tim Gullickson, l'entrenador de Sampras. No! 30-15. Trenta iguals. Pioline està absolutament entregat. Dues hores de partit tot just. Ha intentat Sampras un cop que poques vegades intenta. El globus liftat. 40-30. Iguals. Ara no s'ha deixat. S'ha deixat de romanços, Sampras. L'aplaudeix Tim Gullickson. I també la nòvia del jugador nord-americà. El drive guanyador. S'ha deixat de frivolitats. Volia fer maco, Sampras. Se'n va fora. El sobrevot de Pioline. Pete Sampras té pilota de campionat. Pete Sampras té pilota de campionat ara. Mira que si Pioline comet una doble falta. De les set que ha fet, almenys tres, si no recordo malament, li han acabat costant el servei. Atenció, doncs, al que pot ser l'últim punt de l'Open dels Estats Units 1993. Serà segon servei. Serà segon servei. No han dit res els jutges de línia, però sí el jutge de cadira. La nòvia de Sampras ben atenta. Dues volees que acaba de fer Cedric Pioline, especialment la segona. Semblava ja el cop guanyador de Sampras, però no. Pioline ha arribat a aquesta segona estirant-se sensacional. Iguals. Ha pogut respirar el francès.
Un altre cop la pilota al marc de raqueta de Cedric Pioline. Sampras, doncs, segona pilota de partit i de campionat. Segon servei. Doncs ha estat amb una doble falta. Finalment ha estat amb una doble falta. Ho havíem dit abans. Ves per on, una doble falta. Ha posat la rúbrica a aquesta final de l'Open dels Estats Units en categoria masculina. Capit.